Llavors, si no tens reportera ni reporter de ràdio per a entrevistar, què ens portes avui? Excuses, que és el que sols portar. No. Perquè a la nostra estimada casa a punt, en televisió sí tenim reporters i reporteres i molt bones. Sí? O siga. Sí, que sí. Però escolta, que és que hi ha una cosa que crec que no estàs pillant. Sarai, és el dia de la ràdio. Sí. És el dia de la ràdio. No em digues que no se t'ha ocorregut una altra cosa que entrevistar a una reportera de la tele. Que no són els del Tap Zapping. Ja. No són els teus amics. Encara que feres un especial de campanades, no són els teus amics. És que estàs despistant-te, Sarai. Ja, però no. O sigui, en veritat té relació, val? Sí. Perquè d'entre totes les reporteres de la nostra tele he dit i la xica de A Córrer, que a més fan també programa de ràdio, i és una persona amb qui no només tinc en comú el ser reportera, sinó que la gent que entrevista també és corrent. Sí. No? Ho agafeu, no? Vale. Parle d'Emma Tomàs, la reportera del programa d'A Punt A Córrer. Emma vale? Tomàs. Manolo, tira-li musiqueta, vinga. Va. Run, boy, run. This world is not meant for you. Run, boy, run. They're trying. Bé, com vos he dit, estic així amb Emma Tomàs. Que arriba correguent! Hola! Molt bé. Hola, preciosa! Ella és reportera del programa Córrer, com he dit, i també Sí. presentadora i creadora del canal de YouTube en valencià Diàlegs, Sí. un programa online d'entrevistes que entrevista protagonistes valencians, cantants, artistes, músics, periodistes, escriptores, o sigui, i d'una forma diferent i molt propera. Ha entrevistat a gent superguai i molt important del És de nostre veres. territori, Ahà. com jo. A tu també? Molt bé. I com jo, amiga. Exacte. Molt bé. Only Però legends. sí, Molt bé. Bé, perfecte. però és dir el que I més gent jove, m'interessa clar. avui, clar, és que ella també és reportera i, per tant, entendrà que complicat és anar darrere de la gent. Val, Emma, com estàs? Bon dia altra volta. Bon dia altra volta, però estic acalorat perquè jo m'he preparat per anar a córrer. I no, clar, va en la xaqueta corporativa de Ella córrer diu a i calorà i Sarai diu estoy asada. És que... Asada, jo estic asada. Casada. Val, Emma, com el sents al estar a l'altre costat? Perquè tu sempre, normalment eres la que entrevista. Estic molt nerviosa. I damunt m'entrevistes tu, que encara em posa més nerviosa. Ai, Cari, que mona. T'agrada ser reportera o preferiries estar a plató com una persona normal a la taula dels majors? A mi m'agrada més ser reportera. Sí, Faré el carrer. molt bé. Veus, és que tu el queixes per bici. Ja, jo és que en Queixe estan dient, és que jo en Queixe per bici, és Sí, veritat. és cert. És cert. Emma, què és el més boig o divertit que t'ha passat fent de reportera? Un reportatge on vaig fer el salto d'altura. Com? No el vaig aconseguir. Jo dic, a veure si estem així en una esportista professional i no ho sabia. Vale. Ara en temps de pandèmia encara és més difícil, amb les mascaretes, les distàncies, les mesures, que ja no saps com fer per a que no siga perillós ni doni mala imatge, no? És com, ja no sé què ficar-me per a ser bona reportera. Uau, em costa, I És molt difícil. en la mascareta que no pots expressar-te bé, els ulls són... Clar, que igual tu dius, sabrà que estic somrient? Perquè igual pensa que estic mirant-le malament, perquè com sols tinc els ulls així, pues clar. I si mires malament, el pis Es nota. Vida, Val, i ara un truquet per entrar-li a la gent quan fas reporterisme, què fas? Tens algun mantra, algun truquet així, un tip? Sol parar a la gent com si parares un taxi, Molt bé. perquè portes el pal Ah, clar, perquè els de la tele porteu el pal este llarg. i entonces para la gent així. I la gent te fa cas? Un segon, Ah, molt bé. i ja voltes no. Clar, doncs igual això és la tècnica que a mi em falta, Molt bé, parar molt a la bé, gent molt com bé. si fos un taxi. Però Molt Saps bé. què passa, Sarai? Que a Sí, tu dis-me. et sobra una mà. Si t'has d'aprendre les preguntes de memòria i el mòbil no tindre-lo en la mà. I així tindries una mà lliure per a parar a la gent. Aquí se me está exigiendo mucho. Ah, tu no volies full experience, no volies streaming? Doncs ara estem veient els Jo teus no, secrets, això portes el el públic, guió. espere que la gent en Twitter estiga contenta de que estem en el Full Experience, que jo m'estic casant i se m'està veient suar. Bé, Emma, a veure, al ser reporteres ens fan moltes voltes haver d'anar corrent darrere de la gent, no? Així que he pensat que com a prova per a demostrar la nostra bona forma física, que les últimes preguntes te les farem mentre correm, No, vale? en Què sèrio? et sembla? Em sembla bé, però volia donar-li un missatge a Mariwa. Per favor. Ara o més tard? Ara quan enseguida, ara vulguis, enseguida. és el teu espai.
De part de Xavi Blasco, que encara t'està esperant per anar a Té córrer tota la amb ell, raó, té que ja ha tota la buscat raó. una ruta per Ontinyent, però que es va quedar com la nòvia de Pinet, esperant a Mariua. Té tota Dures la raó. declaraciones. Té tota la raó que em vaig fer... Ahà. No sé què va passar quan m'ho va proposar en aquell moment, però dir-li que és que després de la Covid el meu pulmó, així per una marató, Ja. no està. Que diu que després de la Covid el seu pulmó ara mateix per a maratons no està, que igual més endavant, Més no, endavant, Mariua? sí. Val. I una besada molt Vinga. forta, clar que sí. Anem a fer una cosa, agafem el mòbil de l'streaming i anem a eixir corregent mentre li faig No les és últimes veritat, preguntes. no és veritat. Així, mira, Radio Verité. Mira, molt Ai, Cari! Ai, Vinga, caloreta va. que fa. patet. 1, 2 i 3. Vale, Emma! Ai, que no leo les preguntes! T'agradaria fer ràdio a banda de fer tele? A mi sí m'encantaria. I a banda, esta vespre a les 4 a córrer en esta casa. En la Molt ràdio bé, de la Puig. promo. Que aprofita per a fer promo i tot, molt bé. Això no és de reporterisme, però al teu canal de YouTube, a Diàlex... Ai, el bolso, Cari! A veure... Que tenim el bolso allí. Ai, Al que teu s'ha canal de llevat. Diàlex has entrevistat a mi, a la Juan, a Lluís Mosquera. Podríem dir que t'agrada? El podríem fer-ho millor? M'agrada molt i espero que vinga pront el Community. Ai, Panoll. Ai, que sí. És veritat. Tens una entrevista ahí pendent amb... Va, anem a parar un segon. Molt Això és bé. molt dur. Vale. Vale, Sarai, Emma. recupera't, respira un poquet. A quin programa de Que- tots que veus tristo. que podria aguantar una entrevista en el A Córrer? Perquè no sé, o sigui, del programa, tu a qui entrevistaries en A Córrer? Com té el plano, Qui penses? Com té Jo el no. plano, que Sarai no ho sap, però ara mateix té un plano amb el seu cul. Jo ja he fet una foto, ja està. Lluís Mosquera, no? A Lluís Mosquera Què passa? diu Emma que a tu t'invitaria al programa A Córrer per a fer una entrevista corregent. Ai, pues jo encantat. Una altra cosa no, Ell però diu que córrer... encantat. De És que m'estic veritat? ofegant, De Jo, veritat, molt tu a faries favor. una a córrer? Sí? Molt a favor, molt a favor. Ai, doncs Però mira. Lluís, tu eres esportista. A ver No si pots te crees tindre-ho que tot, este no pots ser cuerpazo de guapo i escándalo. talentós i Sí, també sí. esportista. Sí, Ah, bueno, basta. soc esportista perquè és de veres... Obrirem un meló de com afecta el físic al col·lectiu gay. Vale. Vinga, i l'última pregunta perquè s'estem ofegant ja que no podem més. Sí. Vinga, va. Quin és el teu programa de ràdio favorit? Perquè recordem que avui és el dia de la ràdio. Pregunta Clar. o punyalada? El El? meu a córrer. El bueno, Ah, clar, clar. què m'anava a dir la xica? Ella és Pues el seu en la corporativa. parella. El Ella que és... te, primer el que te paga, Ella és després el que corporativa. t'agrada. Mira com senyales que porta la xaqueta corporativa, clar. Que bé, Molt que bé, bé. Emma. Molt bé. Jo crec que hem demostrat que ser reportera és molt cansat. Mira, Sarai, no volies fer carrera, no volies fer carrera de reportera? Doncs ja la tens feta, molt bé, molt bé. No, No sé literal, vosaltres aquí, clar. però jo crec que ha sigut una... Crec que Sarai ens ha fet servir una sutil manera de dir-nos que li posem d'una vegada una càmera. Una càmera, sí. Per a poder veure-la a l'streaming d'una manera digna i no com l'hem vista avui, però poder veure en el reportatge, sí. A veure... Que vol passar-se a la tele, vaja, que tu bàsicament vols passar-te a la tele, és el que vols dir-nos. No, És una no, trampa, però que mola també més vos la dic ràdio. que si algú de la tele em vol contractar també, que tot bé, o siga, que la cosa està molt mal, Sí, saps? sí. Que ens això ha en quedat clar. realitat era per a reivindicar que, Sí. que n'hi ha que haver més, o sigui, als programes de ràdio que n'hi haguen reporters i reporteres també. Sí, Que tampoc n'hi ha pressa, també vos dic, perquè com ara no se poden fer sopars d'empresa ni res, tampoc cal un nou pues, programa, molt bé. pues calma, saps? Si això pues, per a la pròxima desescalada ja va bé, Sí, perquè jo què sé, jo vull fer amics del gremis, m'agrada que jo estic molt sola. Però mira, avui ja t'has fet amiga, molt bé. Hombre, t'has fet Emma i jo amiga de- somos amiguíssimes. Fes-li una... A casa i tot. Molt bé. Li fas una abraçada virtual Vale. a Emma de part de tots, d'acord? Clar. I una vegada més crec que podem estar d'acord en que la nostra reportera no ha entès res. Està no? posant, Crec que ara està posant, no sé si... estem tots d'acord. Per a Twitter. No desconnecte, no te'n vagis molt lluny, no corregues molt, que d'ací una estoneta contractem altra vegada, val? Vale. Vinga, una abraçada un beset. forta. Adéu. Adéu.